Està bo, sí, aquest vi. Per molt que movem el vi dintre de la copa, no tastarem millor. Però per què tastem? Què busquem amb el tast? I com tastem? Veiem-ho. El tast de vi té una metodologia que ens permet definir un vi a nivell visual, olfactiu i gustatiu. Aquesta metodologia de tast és la que fem servir els professionals i ens ajuda a definir un vi i poder explicar-ho. En la fase visual, el color del vi ens informa de dos aspectes bàsics. A més intensitat de color, ens pot dir que té més temps de maceració amb les pells o bé que es tracta d'un tipus de raïm amb capacitat de coloració. També ens diu informació de la seva joventut, de la criança, de l'oxidació o de l'envelliment del vi. És important que fiquem el nas i aspirem amb força. Per reconèixer aromes, el que haurem de fer és treballar una miqueta la nostra memòria olfactiva. Les aromes primàries són les que provenen del raïm i ens recorden generalment a les fruites. Els aromes secundaris recorden a la fermentació i les aromes terciàries són les que ens recorden a les criances o a la pròpia evolució del vi. Quan tastem el vi en boca, és important donar un bon glob, moure'l per tota la boca i prendre consciència de la textura, el pes, la densitat i interpretar els sabors que tenim a la llengua. Sigui quin sigui el color del vi, les fases del tast sempre són les mateixes. Això sí, si és un vi escumós i l'acabem de servir i fiquem el nas, hem de tenir molt de cuidado perquè el carbònic ens pot arribar aquí dalt i fer-nos mal. I si a més ets d'aquestes persones que t'encanta moure la copa perquè sembla que en saps molt i a més esquitxes a tothom i no saps fer-ho, hi ha un truquet molt senzill que t'ensenyo com fer-ho i practicar sense por. Posa la copa a sobre la taula i com si d'un llapis es tractés, dibuixa un cercle i ho faràs com un professional.